pluja de gols a la Sínia en un cap de setmana on el Club Futbol Sala Molins 99 va sumar 4 punts de 6. I és que abans de guanyar a Andorra, els entrenats per Juanjo Amigo van empatar 7 contra l'ex de l'Hospitalet. Sí, la veritat és que hem sortit bastant malament, ens han ficat 2 gols i fins que no s'han ficat ells per davant no m'he espavilat i això no es pot passar. Vull dir, no hem d'esperar que ells o veure'ns pressionats per tenir que espavilar. Després és veritat que hem estat un rato jugant molt bé, ens hem anat a la mitja part 4-4, amb 2 decisions bastant rigoroses dels àrbits, jo crec, per la nostra part, un penalti i un doble penal. I a la segona part hem tornat a sortir molt malament. S'han ficat ells per sobre 2 gols i després al final ens hem pogut capgirar el marcador, però l'última jugada de 5 ells ens han fet gol. Va ser un partit boig, amb gols des del principi fins al final. El primer, d'Albert Victori. Ràpidament va reaccionar l'ex amb un xut potent de Llibert Domingo. El mateix Domingo va aprofitar una errada del Molins 99 en la sortida de la pilota per fer l'1-2. No hi havia ni un moment per respirar. David García va fer l'empat a 2. Amb un gol en pròpia porta, el Molins 99 va tornar a agafar avantatge. Però el Molins estava carregat de faltes i mitjançant un doble penal, els de la segona ciutat de Catalunya van tornar a empatar. Just després, amb un penal com a mínim molt discutible, l'ex va fer el 3-4. Juanjo Amigo va apostar per jugar de 5 abans de la mitja part i l'estratègia va tenir efecte. Brillant passada de Rubén García perquè Àlex Sánchez Zajo fes el 4-4. Així es va arribar a la mitja part. Doncs malament, ens quedem tocats, però bueno, sortirem endavant com sempre hem fet, ens aixecarem, demà tenim la primera oportunitat, anem a Andorra, tenim 3 punts més en joc i 3 punts més que són molt importants perquè demà no juga ningú i és manera de poder retallar 3 punts als demés i a més aquesta jornada jugàvem bastant entre ells els de baix i podríem almenys respirar una mica més. I a segurament els entrenadors van demanar més defensa als seus al descans, però el partit va continuar tal i com estava. Una bola es va colar pel pal curt de Jordi Riera i l'ex va fer el 4-5. I després Llibert Domingo va tornar a treure el seu canó per fer el 4-6. Patia el Molins 99. Però els molinencs van demostrar que tenen més vides que un gat. Una vegada més, la connexió García-Ajo en les jugades d'estratègia va donar-li vida als locals. L'empat arribaria de les botes d'Albert Victori culminant una bona jugada col·lectiva de l'equip. A falta de 3 minuts, Miquel Navarro va fer una jugada brillant per assistir Albert Victori, que va fer el 6-7. Tocava patir, però pocs imaginaven un final tan apurat. A només 7 segons del final del partit, l'ex de l'Hospitalet va empatar. Estem a baix de tot, ni molt menys, ni estem lluitant. Sí que és veritat que no tenim la salvació matemàtica, però tampoc estem allà directament lluitant pel descens. Però, bueno, ens quedem tocats. Ens quedem a 3 o 4 punts, o 5, no ho sé, ara mateix, del descens. I, bueno, necessitem sumar de 3 en 3 ja. Però, bueno, no ens alarmem, que encara queda temps, i ens aixequem segur. Molt bé. I l'endemà, a Andorra, el Molins 99 va guanyar per 5-7 al Sant Julià, una de les pistes que se'l resistia durant les últimes temporades. Per tant, 4 punts de 6 possibles en un mateix cap de setmana. D'aquesta manera, els homes de Juanjo Amigo surten reforçats després de 2 dies molt intensos.